Seguidament, després de la colla a tope, tenim a Aliguinyos. Va ser una, és la colla que va organitzar el personatge de Sa Majestat el Rei Carnestoltes l'any passat. Va ser creada aquesta colla l'any 2007. Tot i això, aquest 2020 ens porten Mi Gran Boda Índia, amb 70 components. L'any passat va ser el primer en què van fer coreografia, doncs, perquè van protagonitzar el personatge de Sa Majestat el Rei Carnestoltes, i diuen que s'ho van passar tan bé que enguany repeteixen. Pel que fa a la disfressa, doncs podríem dir que cada membre de la colla s'ha confeccionat la seva, seguint unes pautes marcades pels caps de colla. I ens diuen, a més, que els vestits, sabates, complements són originals de la Índia. Veiem a veure si avui poden fer el seu ball. I aquesta era la colla Aliguinyos, amb aquesta temàtica de Migrant Boda Índia. Avui sí que ens han pogut realitzar aquest ball, doncs, que el diumenge passat no van poder realitzar, a causa doncs, que no els funcionava bé la música. En aquests moments, doncs, aquest fantàstic elefant de la colla, d'aquesta colla Aliguinyos, un fantàstic elefant, doncs, de la Índia. Una feinada increïble, la dels carrossaires. Una feinada increïble, la dels carrossaires del Retiro. I també voler també destacar, doncs, a la colla Aliguinyos, és, doncs, membre de la Lliga de Sitges. I, com poden veure, tenim el cap de l'Àliga, que en aquest cas, com ja us vam explicar diumenge, està, doncs, porta un complement al cap, cada any el varien, i enguany doncs, han portat aquest, com veuen ara sí en pantalla, aquest turban típic doncs, de la Índia.